Aquestes espelmes les podreu apadrinar per €1 aquí a la nostra parada, que hi ha Plaça Nova. Us recomano això, que potser ara, durant la tarda, pugueu apadrinar l'espelma, pujar tranquil·lament fins a la plaça Armengarda i tenir aquesta espelma, que serà la vostra espelma, i que encendrem a partir de les 10 de la nit. Que en punt estigui la cadena feta. Com sabrem que la cadena està feta i com sabrem que ja està? Doncs passarà un company nostre amb una càmera de filmar, que el tenim aquí baix, i irem filmant tota la cadena fins a arribar altra vegada aquí a casa. Ja la tenim feta? Independència! Crec que... Independència! Visca Catalunya! Visca! Independència! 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 Independència!